l'última ràtzia ens va donar la flama per encendre torxes al camí. Al març del 2002, enmig de les impressionants manifestacions contra la cimera de la UE, 2 joves van ser detinguts en una de les mobilitzacions convocades per l'Assemblea de Joves. Primer els van acusar de danys, estralls i resistència, i després els van absoldre. Avui, els 4 policies que els van detenir estan imputats en un delicte de detenció il·legal, fals testimoni i prevaricació, i seran jutjats per mentir. No són massa coincidències i massa mentides reiterades i repetides? Doncs sí, i un bombardeig de mentides, insistent i permanent contra una realitat ben concreta, contra una història real i solidària que comença fa 7 anys a la Vila de Gràcia. L'any 1997 es va fundar l'Assemblea de Joves de Gràcia. Diferents joves de la vila es van començar a reunir i es van comprometre amb les reivindicacions socials, juvenils i nacionals dels països catalans. Des d'aleshores, i al llarg dels seus 7 anys i mig d'existència, l'Assemblea de Joves de Gràcia ha aglutinat a més d'un centenar de joves, ha organitzat campanyes, participat en mobilitzacions i ocupat 7 espais abandonats de la Vila de Gràcia. Però la popularitat que l'Assemblea de Joves s'ha anat guanyant entre el veïnat de la vila, i molt especialment entre els seus joves, no és del gust de tothom, i menys del PP. A través de García Valdecasas i del grup 6 de la Brigada d'Informació, l'Assemblea de Joves de Gràcia va començar a ser objecte de seguiments, identificacions, escoltes telefòniques i assetjament policial. El punt culminant d'aquesta cacera de bruixes va ser la detenció dels 3 joves de Gràcia, amb la intenció manifesta d'esbandir del mapa l'Assemblea de Joves. Quan al novembre del 2003 el cas va ser traslladat a l'Audiència Nacional, es va constituir la Coordinadora Antirepressiva de Gràcia. Integrada per diferents entitats i associacions de la vila, la coordinadora va néixer per tal de donar suport als joves detinguts, donar a conèixer el cas de la vila i evitar que el judici es fes a Madrid, per donar una resposta política i social a una mentida política. El fiscal, 1 any i 4 mesos després de les detencions, recordem que les detencions són a l'abril del 2002, el 23 d'agost del 2003, el Ministeri Fiscal presenta un escrit al jurat d'instrucció 29 demanant que l'expedient sigui traslladat a l'Audiència Nacional de Jutges. D'assemblea en assemblea, de banderola en banderola, de cartell en cartell, la coordinadora ha realitzat diverses convocatòries. Des de les primeres mobilitzacions, amb 1 miler de persones, només 6 dies després de les detencions, fins a la ruta de xerrades informatives per les comarques dels països catalans, passant per sopars i concerts de suport als 3 de Gràcia, que intenten construir un torrent solidari que capgiri la situació, eviti el judici del Tribunal d'Excepció de l'Audiència Nacional i aconsegueixi la lliure absolució dels 3 de Gràcia. Però, sens dubte, l'acció amb més ressò mediàtic la van realitzar activistes del barri de Sants, solidàries amb els 3 de Gràcia, aprofitant la visita del Garzón al Fòrum de les Cultures, el mateix Garzón de la tortura dels Jocs Olímpics del 92. 2 accions simultànies acusaran el jutge d'emparar la tortura al Tribunal d'Excepció de l'Audiència Nacional. Malgrat l'enrenou judicial, la coordinadora manté intactes totes les iniciatives solidàries i de suport als 3 de Gràcia, a la denúncia de la repressió contra els que lluiten i rebel·len contra un sistema injust i a la crida de la solidaritat com a única alternativa possible. Perquè mentre els 3 de Gràcia continuïn reprimits, ens continuarà governant la mentida. A la Vila de Gràcia, però també a Madrid, o a la Costa de Morte gallega, o a un Bagdad bombardejat. Les mateixes mentides, els mateixos mentiders. Hi ha moments que pensem que tot s'ha acabat, que el pati està molt xungo, que no tenim futur, que tots els anys de lluita s'han perdut, que venen temps de feixisme obscur. Ens han matxacat tant que ni les veiem venir, quasi presos i muntatges i lleis fatxes, i de mentre anem fent, anem esperant quins seran els següents companys que cauran. La impotència ens genera odi quan diem prou encara que ens dolgui. Aquí hem arribat, no ens hem conformat amb aquesta trista realitat, no? Plorarem i caurem moltes vegades, està clar, igual de clar que ens tornarem a aixecar per lluitar i no hem de deixar que això sigui el de sempre. No podem esperar que ens marquin l'agenda, saber com pensen i saber preveure. Poc a poc, pas a pas, pedra a pedra, farem més gran aquesta petita esquerda, farem més gran aquesta petita esquerda, farem més gran
gent, anem a parells, teixir, crear la nostra autodefensa, teixir, crear la nostra autodefensa, teixir, crear la nostra autodefensa, teixir i crear la nostra autodefensa. Pensa que tot està en continuar, estimar el que fas, endur la conseqüència de la coherència, superar la censura, trencar amb aquesta cosa mítica que és l'autocrítica. Cal ser hàbil, no és fàcil. Aquí el col·lega i jo intentant-ho fer amb classe, lliçons transmeses sobre una base, aixecar el moviment des dels barris, no des dels escenaris. Fa temps que no creiem en supermans, som militants buscant ser constants amb idees i projectes entre mans.